descrit l'oració més simple que hi ha, formada per un subjecte, un verb i circumstancials. Rosa se n'ha anat a soles. Per entendre els pronoms en, el i o, necessitem comentar unes oracions un poc més complicades. Són les que també tenen un objecte. En l'oració Rosa ha pintat una cadira, el canvi que experimenta el subjecte és una activitat, la qual té un efecte que incideix en l'objecte. En l'exemple, Rosa fa l'activitat de pintar, la qual té com a efecte que la cadira canvia de color. Els verbs amb objecte es diuen transitius perquè l'activitat del subjecte transita i té un efecte en l'objecte, estar pintat en l'exemple. Hem de saber que la creació dels verbs transitius ha fet avançar molt la capacitat comunicativa de les llengües, ja que això equival a posar la causa i l'efecte en el cor de l'oració. I aquests dos conceptes són fonamentals per a interpretar el món. Amigues i amics, estem davant d'una realitat important. Les llengües humanes estan unides a la formació del coneixement humà.